en totes batros Edgar Fernández, regidor de la CUP de Reus, militant d'Endavant Osant, diputat de la CUP a la Diputació de Tarragona i candidat per la demarcació de Tarragona. Salut, gent. Molt bona nit. Moltes gràcies a tothom, gràcies a la Dayana, al Pere, a l'Èrica, moltes gràcies a les CUPs d'aquí del territori, però sobretot moltes gràcies a tota la gent d'aquí de les Terres de l'Ebre, que fa molts anys que sabeu el que és anar a Brussel·les, que sabeu què és defensar el territori, que sabeu què és ser un moviment de masses pacífic, però sobretot compromès i sobretot incansable. Permeteu-me que comenci amb tres cites que es van dir les hores i els dies posteriors de l'1 d'octubre. Primera, hoy estos ciudadanos han visto cómo han sido restaurados sus derechos, garantizada su convivencia, defendida su libertad. Todo esto va a defender precisamente la convivencia y la libertad. Segunda cita, hemos visto actitudes que repugnan a cualquier demócrata y que nunca más se deben repetir. Algunos han intentado hurtar la voz de los que piensan de forma distinta. Han vulnerado los derechos más fundamentales y han sobrepasado los límites del más elemental decoro democrático. Tercera cita. Todos hemos sido testigos de los hechos ocurridos en Cataluña. Se han quebrantado los principios básicos de todo Estado de derecho y han socavado la armonía y la convivencia. Són tres cites que ens les faríem nostres, oi que sí? Doncs la primera, Soraya Sáenz de Santa Maria. La segona, M. Rajoy. I la tercera, Felip V. Perdonin, que digui Felip VI. I a vegades costa de distingir un que l'altre, tot i que vagi de 300 anys. Molt bé, bromes a banda, tenim un problema. Tenim un problema greu, un problema gros, un problema molt complicat de resoldre. L'Estat espanyol, amb totes les seves formes, ja siguin partits espanyolistes de dretes, ja siguin partits espanyolistes d'esquerres, ja siguin les seves estructures de poder judicial, les independents, ja siguin les seves clavegueres, actuen impunament i ho saben que ho poden fer i ho fan constantment. Deixeu-me que us posi un exemple actual, jo que vinc de Reus. Fa només un mes, el Cuerpo Nacional de Policia Espanyola va presentar una macrodenúncia al jutjat on hi havia un expedient amb 9 denúncies concretes i amb un total de més de 20 persones imputades, denunciades per part de la policia espanyola. Dintre d'aquestes més de 20 persones, inconexes entre si, no d'una sola organització, sinó inconexes, persones de 17 anys, persones de més de 60 anys, persones que, càrrecs electes, un govern de la ciutat, persones, dies diferents, sense cap tipus de connexió entre si. Trobem uns bombers acusats de malversació de fons públic perquè van utilitzar el casc de treball en una manifestació. Trobem un govern municipal de la ciutat de Reus acusat d'incitació a l'odi per signar un manifest en favor de la convivència en què es demanava que els policies allotjats en un hotel cèntric, el centre neuràlgic de la ciutat, no estiguessin allà per tot el que estava ocorrent a la ciutat de Reus. Trobem regidors de la CUP de Reus, que també estem denunciats i denunciades. Trobem castellers denunciats, trobem gent del cau i fins i tot trobem dos treballadors d'un gimnàs que van dir a més de 30 policies, que siguin policies o no, li van dir a més de 30 persones que no es podia matricular al seu gimnàs perquè no hi havia espai, perquè no hi havia prou maquinària. Crec que és una qüestió ben senzilla. No podeu més de 30 persones matricular-vos aquí perquè és un gimnàs petit. Doncs molt bé, tothom denunciat. Per cert, una altra cosa, sabeu com funciona la justícia, oi? Si algú denuncia amb algú aquí, avui, sabeu que fins al cap de 8 o 9 mesos això no avança. Doncs en menys d'un mes la gent ja ha estat citada a declarar. Pot semblar greu. Podríem parlar clarament i sense embuts de persecució política malaltissa. Podríem dir que és habitual. Si no, que ho preguntin al company Andreu, que està per aquí treballant, que ho preguntin a les companyes d'Arran, que els demanen 36 anys de presó per posar una urna davant d'una seu del Partit Popular. Que ho preguntin als Jordis, encara empresonats, que ho preguntin als consellers, que ho preguntin a tanta, a massa gent.
Però la denúncia de Reus no és excepcional perquè sigui de Reus. És excepcional perquè, com deia, és per part de la Policia Nacional Espanyola i per petits exemples que us posaré ara. Situa els regidors i les regidores de l'Ajuntament de Reus dirigint una manifestació el mateix dia i la mateixa hora que s'estava celebrant un ple municipal. Això no és interpretable, això no és una excusa. O estàs fent un ple municipal o estàs liderant una manifestació. Les dues coses alhora crec que és difícil. A un bomber l'acusen, a més de malversació de fons públic, també l'acusen de delictes d'odi, de liderar una altra manifestació el mateix dia, la mateixa hora, que estava fent una jornada laboral de 24 hores a un poble, a un municipi de més de 30 quilòmetres de la ciutat de Reus, en aquest cas. Això tampoc és interpretable. O estàs treballant fent una jornada de 24 hores o estàs en un municipi manifestant. A les dues coses alhora, difícil. També a un jove, a un altre jove denunciat, l'anomenen com a militant d'arran. És un jove que fa més de 10 anys, imagineu-vos l'edat que té, fa més de 10 anys, que ni és militant ni és del moviment juvenil. Això que he fet, com veieu, no és una justificació, no és cap defensa política, no és cap defensa jurídica. Això és l'evidència dels muntatges policials que hi ha, de la impunitat amb la qual actua l'estat espanyol. Fins i tot l'ús de fitxers, de fa molts anys, noms, cognoms, organització. Això és il·legal i això s'evidencia amb aquesta denúncia. Ens podíem preguntar, no?, de quina màquina del temps surten aquesta gent, com és que s'atreveixen a actuar d'aquesta manera, però és que el problema és que són allà on eren. A aquella època, recordarem, que podien fer judicis polítics, judicis sumaríssims, on les sentències estaven escrites just abans de començar. Com deia, ens acusen de delictes d'odi. No sé vosaltres, però el que ens genera, no sé vosaltres, a nosaltres el que ens genera és odi. No és odi, és fàstic, disculpeu, no vull tornar a ser denunciat. És fàstic, fàstic absolut. Mira, en aquests dies s'estan fent grans discursos, s'estan posant els punts sobre les is, s'està demostrant que som un poble i un moviment amb molts recursos. Per tant, estic segur que avui escoltarem grans discursos de l'Èrica, del Javi, de l'Abel. Per tant, jo, com que provinc d'una cultura política en què no ens agraden les grans escenificacions, no estem acostumats a fer grans discursos amb molt de públic, em permetré el luxe de fer-vos algunes reflexions que crec que són importants. El segle XXI està cridat a ser aquell que acabi amb els estats-nació tal com els coneixem. I no seré jo, un romàntic comunista llibertari, qui vingui a defensar els estats tal com els coneixem a dia d'avui, però sí qui defensi la sobirania en el seu sentit més ampli. Aquest segle, com dic, està cridat a ser el que trenqui amb les competències, és a dir, que acabi amb les llibertats i que limiti el poder de decisió de cada govern davant de les necessitats dels propis pobles. Estem davant de governants, estem governats per unes persones que ni tan sols coneixem, que ni tan sols hem votat i que ens diuen a nosaltres, als governs, què s'ha de gastar, com s'ha de gastar, com s'ha d'invertir, d'aquí a poc ens acabaran dient com dimonis ens hem de vestir. I això ho fan sota la marca de la Unió Europea, aquesta Unió Europea que segueix impassible davant de la crisi, del conflicte, de la greu repressió que estem vivint a Catalunya. És la mateixa Europa que segueix mirant una altra banda davant de l'alça dels moviments neonazis arreu d'Europa. És aquella Europa que facilita la lliure circulació de capital i a la vegada que gira la vista quan la gent s'ofega al mar Mediterrani, gent que només fuig de les guerres que aquesta pròpia Europa, còmplice i culpable, està generant. Cal insistir, com deia, en el concepte de sobirania, perquè no és un eslògan de l'esquerra independentista, el que entreposàvem a les estructures d'estat proposades pel govern de la Generalitat, perquè sabíem que no estem al segle XX, aquell segle on sorties al balcó, proclamaves qualsevol cosa i es podia fer efectiva. Aquí necessitem sobirania. Una declaració no té sentit si no pots defensar el territori. De què parlem? La sobirania és poder gestionar el teu propi territori. Després d'una declaració, si has d'exercir sobirania, has de poder controlar el teu territori, les vies de comunicació, les grans infraestructures, els sectors estratègics, el port, l'aeroport, la banca, i no s'ha pogut fer així. Això era imprescindible, era el mínim necessari. No només no teníem estructures d'estat, sinó que a més no vam poder defensar aquesta sobirania, aquesta república proclamada. I aquí és on he de fer la segona reflexió. La CUP hem estat cavall guanyador des de l'any 2011. Vam passar de 10, 11 regidors i regidores a més de 100 el 2011. Vam trencar tot un oasi institucional, vam poder denunciar casos i casos i casos de corrupció, vam poder normalitzar un llenguatge, uns discursos, el 2012 vam entrar al Parlament, vam demostrar que hi havia una altra manera de fer, una altra manera de ser, una altra manera de pensar i d'actuar, i sobretot una pràctica. Vam poder demostrar-ho.
Però la CUP no només és això, té una funció, és una funció molt important, que no sempre és senzilla d'entendre, no sempre és senzilla de fer, tampoc des de dins. I ho hem vist els darrers anys. Ens toca fiscalitzar, ens toca demostrar que sí, evidentment, avui hem de dir, volem a l'Èrica de diputada, volem al Javi de diputat, volem a l'Abel de diputada, clar que sí, com més millor, els volem, però no a qualsevol preu i no a canvi de res. I encara menys si això és mentir, és manipular, és renunciar o és negociar. Tenim una gran responsabilitat, una responsabilitat molt gran, com a candidatura, com a moviment i com a poble treballador català. Sempre ho comentem nosaltres fent bromes, que la CUP sempre vivim tres fases. La primera és quan la gent considera que gent molt maca, molt coherent, molt íntegra, molt jove, no sé quantes coses més ens diuen. Quan després posem en pràctica la coherència que nosaltres entenem que és la mínima exigible i prenem decisions sota una anàlisi i que la gent no les entén, la gent entra en còlera. La gent s'enfada, se'ns acusa de llançar-ho tot per la borda per una decisió, que és partidista, se'ns diu de tot, de fet, se'ns diu que no se'ns tornarà a votar mai més. I jo crec que si féssim un recompte de tota la gent que diu que no ens tornarà a votar, segurament multiplicàvem per 3 els vots que normalment tenim, però no passa res. Quan passen els mesos, la història avança, es demostra que se'ns reconeix amb la boca més o menys petita, que sort que vam aguantar, sort que vam decidir el que vam decidir i que, bueno, vist així, potser que teníem raó. Aquí podem parlar de Mas, de la investidura de Mas. Podem parlar del primer pressupost de la CUP quan no vam aprovar, no vam votar favorablement, fins que no se'ns va posar una data i una pregunta. I podíem parlar de molts exemples d'així. Però també són exemples, és una història que es pot repetir a partir d'ara i n'hem de ser molt conscients. Estem sentint com des de Convergència i des d'Esquerra preveuen una legislatura que serà llarga, que serà costosa. Doncs mira, des de la CUP hem d'estar disposats i disposades absolutament a tot. Entrar al govern, si convé. Assumir totes les responsabilitats que s'hagin d'assumir. Que ningú pensi que fugirem. Ara bé, de la mateixa manera, també potser haurem d'assumir una legislatura de boicot si hi ha el mínim dubte o retrocés en materialitzar la nostra república. Per tant, crec que sí, que estem en campanya i que s'han d'aprofitar per fer grans discursos, promeses, il·lusions, fins i tot a vegades amb molta testosterona i molta virilitat, massa, moltes vegades. Però he començat dient que teníem un problema gros, un problema complicat de resoldre. I vull acabar dient que només hi ha una sortida, que aquestes eleccions serveixin per ser més, molta gent més. Hem de ser molta més gent a l'ANC, hem de ser molta més gent a Òmnium, s'ha de ser molta més gent i s'han de potenciar molt i reforçar molt els CDRs. Necessitem més avis i àvies per la llibertat, més bombers per la independència, més juristes per la república. Necessitem mobilització, desbordar la lògica repressiva de l'Estat i no permetre ni cap dubte ni cap retrocés del proper govern entrant de Catalunya. Votant a la CUP no n'hi ha prou, no és suficient. Fins i tot pot servir de res votar a la CUP si no ens mobilitzem i si no ens fem nostres al carrer. Tenim un mandat clar, assumim-lo, encarem-lo, agafem-li les banyes si convé, fem el que sigui, però no cedim, no cedim fins a guanyar. Companys i companyes, gràcies, visca el poble i visca la terra.